nosaltres davant d'aquesta aprovació inicial d'aquest servei de transport col·lectiu que és el Metrobús, nosaltres aquí hem participat força d'aquest contracte, ja ho sap vostè, hem estat bastant a sobre, tot i així ens continuen faltant dades, sempre demanem, saber exactament quina és la petjada de carboni que ens estan deixant els autobusos a la nostra ciutat. Volem saber el nombre de busos urbans, interurbans, que passen pel carrer del Torrent al final del dia, a la setmana, al mes. Són dades que crec que s'haurien de tenir i les podem tenir. També havíem parlat de la possibilitat de poder fer un estudi o una simulació de com podria ser el trànsit al carrer, a la plaça de les Preses, si modifiquéssim el sentit del carrer Sant Benet, de si modifiquéssim també les entrades i sortides dels pàrquings. Crec que serien temes interessants a poder donar-nos i a dotar-nos de més eines per poder valorar i fer la licitació encara més atractiva. Clar, vostè ja ens comenta que s'ha trobat amb els veïns, ha parlat amb ells, vull dir, em sembla bé. Clar, els veïns moltes vegades jo entenc que quan vostè els proposa i els planteja el tema aquest del desdoblament de la línia, clar, no els acaba d'agradar una mica perquè en el fons interpreto una mica que el que veuen és un cafè para todos. O sigui, aquí, va, ja us contentaré tots d'alguna manera i tal. Penso que potser hauria sigut més interessant ja plantejar una modalitat de flexitransport o una modalitat més concreta ja de transport a demanda realment per les necessitats reals que tenien tant els veïns, com puguin ser de la zona de ponent de la ciutat, del Rengla i de Pla d'Amboet, com la zona del centre per arribar a l'Hospital de Mataró. I respecte al punt que estem avui portant aquí i per un tema d'economia processal, em sembla que li faig ja directament la pregunta que li volia fer abans, que respecte a que nosaltres avui estem aquí aprovant inicialment aquest contracte quan això ho estàvem fent el mes de setembre, però degut a que hi va haver aquell trasllat per part d'Avanza de les dades d'una manera incorrecta, nosaltres la pregunta que ens fem respecte a aquest fet, donat que això ha provocat un cost de tota la documentació per part dels serveis tècnics, reputacional també, perquè estem parlant de desistiment d'un contracte que té un gran ressò social i polític i mediàtic. Així com, clar, des del mes de setembre, que això es va iniciar fins ara, clar, aquí 3 mesos més que guanyarà Avanza de facturació, el qual podríem arribar també a considerar-ho com un enriquiment injust. O sigui, nosaltres, des de l'Ajuntament de Mataró, ja ha plantejat o hi ha la idea d'alguna manera sancionar aquest efecte o això que ha fet Avanza que ens ha provocat aquest perjudici? Gràcies. Jo crec que ens estem felicitant perquè diem que arrel d'un error hem après. Jo crec que si en administració pública a mi sentir aquestes paraules el dol. Això no ho podem permetre, les coses les hem de fer bé des d'un bon principi. Està bé, hem après, però aprendre a tocar la butxaca dels contribuents, dels mataronins, doncs això jo trobo que no es pot dir. Ho hem de fer de les coses més correctes i hem d'organitzar les coses millors. I no sé si en els propers plecs administratius que tenen els concursos s'ha de posar una partida respecte als casos que es doni una ampliació del pressupost que ens trobem en aquests casos, com tenim que actuar. Gràcies.